si hi ha un sou mínim, hi hagués també un sou màxim. Que no hi ha dret, que molt bé, 12 o 14 o 20 vegades més que l'altre, bueno, però hi ha aquests que cobren, que han acabat la seva carrera política i llavors es fiquen a les cadenes aquestes, bueno, a l'electricitat o a l'aigua o no sé què, i nosaltres ens van pujant aquests rebuts que no sabem de què van, i que ara encara serà pitjor amb això que volen fer ara amb l'electricitat. Segons l'hora i segons el dia cobraràs menys i més i no sé què, total per enganyar-nos a tothom. Total per enganyar-nos. I això és robar, ho sento, són lladres, això sí que ho dic. Això és robar, i això no ho hem de permetre.